Tarragona té tots els ingredients per repetir o fins i tot millorar l'experiència de la Lliga Catalana de Bàsquet ACB de fa 2 anys. La setmana vinent, el millor bàsquet català aterrarà a un palau d'esports que va camí de tornar a reviure l'espectacle. Les grades supletòries per arribar a quasi les 4.000 persones d'aforament estan pràcticament instal·lades i de moment ja s'han venut uns 2.000 abonaments. Uns abonaments que donen accés als 7 partits programats entre l'11 i el 15 de setembre a un preu de 35 euros, és a dir, 5 euros per partit. Els tarragonins podran gaudir de Barça, Joventut, Manresa, Girona, Lleida i Andorra. La Lliga Catalana de Bàsquet ACB coincidirà amb els primers compassos de Santa Tecla. Des de l'Ajuntament s'anima a combinar Festa Major amb l'activitat a l'anella de Mediterrània. A Tarragona som tanta gent que podem anar a tots puestos i omplir-ho, no? Jo crec que es poden fer amb dues coses, perquè la veritat és un luxe tenir això a Tarragona. És un luxe que no sabem quan es tornarà a donar una situació d'aquestes. Som tants equips, tants equips catalans, i amb aquest nivell, no, de qualitat. Així que jo crec que s'ha d'aprofitar. Tenint en compte que la demarcació de Tarragona no té equips masculins o femenins a les principals categories, a diferència de la resta, podria sobtar que la Federació Catalana de Bàsquet opti per portar la competició aquí. La institució, però, té clara la seva aposta. Una instal·lació modèlica, i tot això sumat a l'interès també per part de propi ajuntament i nostre, fa que haguem apostat per aquesta situació. No? Vam estar molt contents i molt agraïts fa 2 anys quan ho vam organitzar aquí, i per tant, és allò que diuen, no? El que funciona, millor no tocar-ho. Des de la federació també es considera que dur la Lliga Catalana ACB a Tarragona pot potenciar i fer créixer esportivament els equips de la zona. Lleida té ACB i té Lliga Femenina, Girona té ACB i Lliga Femenina, no cal dir Barcelona, perquè Tarragona no. Si ho tenen Lleida i Tarragona, també ho tenim nosaltres. Doncs, per tant, no sin prises, però sin pauses. A partir de la Diada Nacional, primers partits de la fase prèvia i la final diumenge, dia 15.